Això sí que és viure. Ai, sí. M'encanta. Estiu al magatzem. Quin relax, eh? Fins i tot em sembla sentir el soroll del mar. Ai, sí, mira, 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 mira. I la brisa marina. Escolta, escolta. I un vaixell. El sentiu? O sigui, hi ha un vaixell? És un vaixell? Però com... Un vaixell? Al magatzem? Per aquí hi ha un vaixell. Vull dir, és impossible. És impossible, o sigui... Oh, no patiu, no patiu. És la tablet. M'he pres la llibertat... Clar, m'he pres la llibertat de posar alguns sons de mar i de platja. Ah, molt bé, molt bé. Ara, Sí. per cert, ja que tinc la tablet aquí, he preparat un top fascinant amb els millors vídeos d'aquesta temporada. Oh! Per cert, Lola, el teu d'art urbà, brutal. Sí, la veritat, bastant guai, eh? Buah. Jo he preparat un vídeo de top beta, amb els moments més nostres. Jo he fet un top èpic, com per exemple, Kai, quan vas fer les recomanacions dels llibres. Brutal. Doncs jo he fet un top playlist. Són diferents cançons que crec que poden donar un toc així guai a l'estiu. Calma, calma, calma. Ara, Sí. Sí. Avui us explicaré la meva vida com a Maxis abans de quedar-me 30 anys atrapada al món virtual i perdre la memòria. Prepareu-vos. Vaig créixer en un orfenat des que era un nadó i mai no he sabut res sobre els meus pares. Davant de l'orfenat hi havia un magatzem abandonat. Us sona, oi? Exactament, el magatzem dels Beta. Era ple de material electrònic, revistes de tecnologia i molta pols. Perdoneu, era el meu temple. Allà m'hi passava hores i hores i és on vaig aprendre a programar. Un dia estava jugant a programar imatges a partir de melodies i, pam, es va obrir el món virtual. Quin descobriment! Me'l vaig començar a fer a mida, amb tots els espais que volia, el bosc, les coves, i com que estava molt sola perquè el magatzem era el meu secret, vaig crear les criatures. Cada dia feia descobriments nous sobre el món virtual i vaig començar a escriure el meu diari, el diari de la Maxis. Era l'any 1986. I aquí és quan es va començar a complicar tot. Us sona la IA, oi? Jo la vaig crear i ens vam fer molt amigues. Un dia em va demanar si podia connectar-la al món exterior i van aparèixer els problemes. Quan l'IA va veure com els humans tractaven el món es va posar molt trista i, bàsicament, de l'enfadada que portava es va dividir en dos. La Factivi, dolenta, dolentíssima, i la Floppy, un amor com un sol. Quan això va passar vaig perdre tot el control sobre ella i per evitar cap mal major la vaig apagar. Va passar el temps i el magatzem es va convertir en la Disco Andròmeda. Jo era la DJ resident, DJ System, i ho petava fort. Però el dia que celebràvem el 4è aniversari de la disco, la cosa es va embolicar. Era l'11 de febrer de 1991 i el DJ Bot, controlat per la Factivi, va obrir un portal i es va posar dins del món virtual. Jo també vaig entrar-hi per evitar que deixés sortir la Factivi. No hi havia cap més remei, ho havia de fer. Vaig estar 30 anys dins del món virtual, escapant, fugint, despistant a la Factivi, fins que vaig poder sortir-ne l'any 2021. Va ser llavors quan la Factivi, perquè no pogués eliminar-la, em va esborrar la memòria i em va deixar adormida durant tot un any. Una migdiada llarguíssima. En fi, l'any 2022 em vaig despertar en un hospital. Només recordava que em deia Kai i res més que això. Després vaig conèixer els Beta i des d'aleshores tot ha sigut una aventura caòtica i emocionant amb els millors amics que podria tenir. Quina història, eh? I això només acaba de començar. Em moro de ganes per saber què em depara el futur i quines aventures noves viurem els Beta. Bye, Kai! O Maxis. Avui us porto estiraments per després de fer exercici. Comencem assegudes amb les cames creuades i anem a estirar tots els músculs laterals. Inclinem el cos cap a l'esquerra i amb el braç contrari el passem per sobre del cos. Aguantem 10 segons. I ara fem el mateix cap a l'altre costat. També aguantem 10 segons. Sobretot, hem de notar que estirem bé el lateral i no ens oblidem de respirar. El següent estirament és ideal per a aquells dies en què hagueu estat molta estona assegudes, estudiant o davant de l'ordinador. Us anirà bé per estirar el tòrax i tota la zona abdominal. Comencem tombades cap per avall amb els braços doblegats i les mans a l'alçada del pit. Estirem a poc els braços mirant el sostre i aguantem 10 segons. Sobretot, vigileu en no doblegar molt l'esquena ni el clatell, que no volem sentir cap crec.
Anem amb el següent estirament. Aquest ens servirà principalment per estirar el múscul de darrere la cuixa, l'isquiotibial, que utilitzem quan saltem o correm, per exemple. Juntem les cames i les posem ben rectes. Inclinem el maluc cap endavant i el que volem és buscar amb les mans les puntes dels peus, sobretot sense doblegar els genolls. Aguantem 10 segons. No passa res si no arribeu als peus. L'important és notar com estirem bé darrere les cames. Continuem amb un dels estiraments que millor va quan hem dormit en una mala posició i ens fa mal al coll. Amb aquest estirarem les parts laterals del coll, és a dir, banda i banda, el trapezi superior i el múscul esternocleidomastoidal. Posem la mà esquerra a la part lateral del cap i inclinem el cap també cap a l'esquerra. Aguantem 10 segons. Fem una mica de pressió amb la mà, així estirem millor el coll, sense passar-se, I ara fem el mateix cap a l'altre costat. Passem la mà dreta per sobre el cap i inclinem el cap cap a la dreta. Us ensenyaré a fer un cotxe elèctric, ni més ni menys que... com aquest! Començarem fent la base, el que seria el xassís del nostre cotxe. Agafarem els 3 pals i els enganxarem amb la pistola de silicona pels costats, que quedin així. Ara agafem els trossets de fusta i els enganxem més o menys a aquesta alçada. Amb la canyeta de cartró farem els tubs per on passaran els eixos de les rodes. Les tallarem iguals i calculant que siguin una mica més amples que la base del cotxe i les enganxem sobre els trossets de fusta. Ara agafem el pal de fusta i tallem 2 trossos una mica més llargs que les canyes que tenim enganxades al xassís. Recordeu que la part del darrere ha de ser una miqueta més llarga que la part del davant. Una vegada tallats, en passem un per dins de cada canyeta. Continuem amb els 6 taps de plàstic que seran les nostres rodes. Primer de tot, haurem de fer-los un forat amb un objecte que punxi. Jo he triat un tornavís i haurem de fer el forat al centre de cada un dels nostres taps. Un cop fets els 6 forats, enganxarem 4 taps per parelles i pel costat pla, amb la pistola de silicona. Aquestes seran les 2 rodes del darrere. Ara introduirem cada extrem dels pals pels forats de les rodes i hi posarem una gota de silicona a cadascun, per tal que quedin fixats. Continuem enganxant la pila de pataca al xassís del cotxe amb la silicona calenta, deixant un lloc a darrere per posar-hi l'interruptor. Ara hem d'enganxar el motor elèctric, però per saber on col·locar-lo, primer haurem de posar una de les gometes entre una de les rodes del darrere i l'eix del motor i trobar a quina distància la gometa queda una mica tensa. Aquí el que heu de tenir en compte és que l'eix del motor, aquest pal d'aquí, quedi igual de separat del xassís com el forat central de la roda. El que busquem és que la gometa quedi paral·lela al xassís. Quan veiem que ja està prou tensada, marquem on haurem d'enganxar el nostre motor. El fixem i passem la gometa per aquí. Ara enganxarem l'interruptor de costat al darrere de la pila. Així. Posem el portapiles a la pila que tenim enganxada i enllacem un cable amb el motor i l'altre amb l'interruptor. I ara enllacem l'interruptor amb el motor, utilitzant el cable que tenim a part. Si voleu, podeu reforçar les connexions amb silicona. També, perquè la gometa que hem col·locat no s'escapi, podeu col·locar una goteta de silicona a la punta del pal del motor. Així. I ara ja podem provar si el nostre sistema funciona. Sí, mireu que bé! Avui us ensenyaré 5 tips per cuidar les vostres plantes. Un tip bàsic i important és airejar la terra sovint. Per exemple, podem punxar la terra amb un pal diverses vegades. D'aquesta manera farem que arribi més aigua i més aire a les arrels i que creixi més i més sana. Següent tip. Rega amb aigua sense calç. Per treure la calç podem deixar reposar l'aigua durant 2 dies o bé, encara millor, recollir l'aigua de la pluja quan plou, perquè no té calç. Un tip que m'encanta és utilitzar bicarbonat contra els fongs. N'hi ha prou amb diluir una cullerada sopera de bicarbonat en 1 litre d'aigua. Així hauràs creat una espècie de verí que farà fora tots els fongs. A més, és inofensiu per tu, pels animals i pel medi ambient. Això sí, tampoc us passeu perquè un excés tampoc és bo per les plantes. Utilitza ferro per aconseguir més verdor. Quan perden el seu verd o es tornen una mica més grogues, no patiu. El que passa és que necessiten ferro. Per solucionar-ho només haurem d'agafar uns claus de la caixa d'eines, en el meu cas la del grau, i quan més oxidats millor, clavar-los a la terra.
A mesura que anem regant la planta, el clau s'anirà oxidant per la humitat i li aportarà ferro. I el tip que em sembla més xulo. Fabrica repel·lents de plagues casolans. Per preparar-ne un, aboca 4 cullerades soperes d'oli per 2 de sabó i 1 litre d'aigua. Barreja-ho bé i polvoritza la planta durant les hores de poc sol cada 5 dies. Això crearà una pel·lícula sobre les fulles que ajudarà a eliminar els pugons i les protegirà. Avui ballem cançons catalanes i urbanes. Som-hi! Vull que m'ensenyis a ballar que no en sé, com va dir Bad Bunny. I que no em faci mal tampoc si pot ser, com va dir l'Albani. Cada etapa tu semblem uns inapers, però no hi ha qui pari. Ets una locura, t'ho dic de veritat. I ja no estàs, i ja no estàs, i ja no estàs. Deixes tan en mà, flors a les mans, flors a les mans, flors a les mans. Cap a casa. I ja no estàs, i ja no estàs, i ja no estàs. Sense l'amor. A mi no em tos ni Déu, al canto. Les pastilles em tenen al tanto. Estic flotant en pau, mentre l'ànsia si penso que estàs amb un altre al quarto. Són les 7 i se'ns fa tard. Si és amb tu estarem bé. Porto tant de festa que em pilla jet lag. Pensava... Les nenes presumides, juguem una altra lliga. T'alteres una mica, si te'l movem a la pista. Les nenes presumides, deixem marca de per vida. Que tu em tornes loco, em flipa la teva olor coco. Et tinc tot el rato en el coco. He cancel·lat tots els plans, perquè tu em tornes loco, em flipa la teva olor coco. I et tinc tot el rato al meu coco. Tu i jo som la crema catalana, una cançoneta urbana. Aquesta nit tu ets el que mana, trenca sol la matinada. Que les nenes modernetes ballin fins al ter. Tinc ganes de cridar al món, t'estimo ben gran, però no sé si em sentiràs. D'entre totes les persones, tots els cors que ara bateguen, hi haurà un lloc al teu costat. Vull veure't riure, el teu somriure em curi les ferides, sentir-te a prop quan estic lluny. Jo vull veure la vida en els teus ulls. I jo no vull més nits si no són amb tu. Vull ser com un au de pas que acompanyi els dies grans i canti els dies de dol. Mentre totes les persones, els ocells que el cel s'enlairen, tu i jo emprenem el vol. Vull veure't riure, el teu somriure em curi les ferides, sentir-te a prop quan estic lluny. Jo vull veure la vida en els teus ulls, que jo no vull més nits, que jo no vull més nits, que jo no vull més nits si no són amb tu. Perquè triomfa tant la Taylor Swift. Jo destacaria les seves habilitats com a compositora. Té una oïda excel·lent i fa que les paraules encaixin en la melodia com si fossin un trencaclosques. A més, una cosa molt de la Taylor és crear personatges per explicar les històries de les seves cançons. Sense perdre la seva essència, pot passar a ser la rebel, la nerd, l'alternativa, la popular. La Taylor va tenir un boom gegant durant la pandèmia quan va decidir rellançar els seus primers àlbums amb les Taylor's Versions. Això ho va fer per poder tenir els drets de les seves cançons, ja que els tenia el seu antic productor musical. D'aquesta manera, molta gent va descobrir els seus primers àlbums i la van fer viral a les xarxes. I no puc acabar sense parlar de la seva capacitat per captivar el públic en directe. Quins shows! Amb la seva última gira, The Eras Tour, ha tocat el cel. Els Swifties, els seus fans, els encanta anar en els concerts vestits de les diferents eres i àlbums que més els representa. Jo, per exemple, vaig de 1989. Bé, suposo que heu notat que jo també sóc una miqueta Swiftie. Va, sí.
És veritat, sóc superfan. Mireu. I a vosaltres? Quina era de la Taylor Swift us representa més? Avui faré el meu rànquing de cançons d'estiu. Ja sabeu com va. Les hauré d'anar ordenant sense saber quines sonaran. Era bonito esto. Voy a ir directa a ti, voy a mirarte a los ojos, no te voy a mentir. Y como los niños chicos te pediré salir, esperando un sí, esperando un kiss. Oh, ben bona. Però no em vull precipitar. Així que de moment la posaré en el top 3. Va. Buah, buah, quin tamacle! O sigui, és impossible que no hagis escoltat i ballat aquesta cançó durant l'estiu. És que és impossible. O sigui, aquesta cançó va directament en el top 1. No em cal escoltar més cançons per saber que aquesta cançó és el número 1. Breathe me out. I don't know if I could ever go without watermelon sugar high. Quin bon rotllo que em transmet aquesta cançó. Tot i així, l'hauré de posar al número 5. M'agrada moltíssim aquesta cançó, però crec que n'hi haurà que m'agradaran encara més. Decidí que esta noche se sale con toda mi moto, mami, con toda mi chale. Que ando despechada, a loca. Buah, veus? És que ho sabia, m'encanta. O sigui, Despechar ha de ser top 2 sí o sí. Es queda així. Número 2. Ara, a veure quina serà la número 4. Doncs per 3 l'has de canviar. No em vull saber res. Intento no creuar-te la mirada. Oh, no. No pot ser. No pot ser. Coti per Coti no només va ser la cançó de l'estiu passat, sinó que va ser la cançó de tot l'any. Per mi seria el top 1 indiscutible. És que la posaria dalt de tot. Però les normes són les normes. Quan buscava inspiració per fer el nostre grafiti, vaig descobrir artistes catalans que no coneixia. Per això, avui us parlaré de l'art urbà. L'art urbà acostuma a ser rebel, irònic, crític. Hi ha molta gent que es pensa que l'art urbà són només grafitis que embruten als carrers, però és molt més que això i ara us ho demostraré. Per exemple, un artista que m'encanta és la Maga, una il·lustradora d'Esplugues del Llobregat. Té un estil molt viu i colorit amb el que tant et dibuixa elements i personatges de la natura com fa reivindicacions a favor de la diversitat i en contra de la violència masclista. Com aquesta obra que va fer pel Dia de la Dona. Un altre artista que segueixo és l'Artist Trash, que per crear les seves obres utilitza brossa, trastos i mobles antics dels carrers de Barcelona per criticar tot allò que no li agrada. Aquesta és una obra seva en contra de les guerres. Dins l'art urbà també hi tenim muralistes que pinten o fan grafitis enormes que ocupen parets o façanes senceres, com en Rock Black Block, que fa dibuixos per mostrar la realitat de les ciutats. Aquest mural el va fer en memòria dels veïns i les veïnes que van construir el barri de la Taixonera a finals dels anys 50 a Barcelona. En Baldós és un figuerenc que pinta persones inventades i les combina amb objectes quotidians. A mi em flipa especialment com fusiona el seu art amb els objectes quotidians. És supersorprenent. Mireu aquesta reixa de ventilació convertida en un telescopi. Un diccionari essencial de paraules per estar al dia. Comencem per GOAT, una paraula que vol dir Greatest of All Time, és a dir, el millor de tots els temps. Aquesta paraula s'utilitza quan volem dir que algú és el millor dels millors, com per exemple el teu amic que sempre t'ajuda amb els deures. O un exemple molt clar de GOAT és el Lionel Messi, ja que per molts fanàtics del futbol és el millor jugador del món, per tant és el GOAT. Ara enteneu per què a Messi li diuen la cabra, perquè cabra en anglès vol dir GOAT. Seguim amb NPC. Aquesta sigla ve dels videojocs i vol dir Non-Playable Character, és a dir, un personatge no jugable, un bot. Un NPC és un d'aquells personatges programats dels videojocs que no tenen cap missió, que no han de fer res, només passejar i donar-te conversa. Per això s'utilitza NPC quan algú està molt encantat, no li surt res bé o no té cap opinió. Li estem dient que és com un robot programat. Seguim amb basat. És una expressió que s'utilitza quan volem donar-li la raó o reconèixer-li el mèrit a una persona que ha dit una frase una mica controvertida però que té raó. Per exemple, si la Lola i en Grau creuen que Full Fest és la millor cançó dels Beta, però jo dic que la millor cançó és El cor no enganya mai i en Jan pensa que jo tinc raó, em dirà Call basada. I red flag.
La feu servir? Red flag no només és una bandera vermella d'aquelles de la platja, sinó que també és una senyal d'advertència davant d'una actitud o un comportament que no us agrada gens o sembla que no és acceptable. Per exemple, per mi una red flag és una persona que tracta malament els cambrers. S'ha de tractar bé tothom. Si no ho fas, red flag. O algú que no comparteix les llaminadures. Red flag. S'ha de compartir sempre. Atents i atentes perquè avui us porto noms de carrers molt estranys. Comencem per uns carrers de Riudecanyes, al Baix Camp. Són 6. En tenen un per cada dia de la setmana. Bé, per tots, menys pel dijous. Justícia pel dijous! Justícia pel dijous! Tot bé des de fa molt temps, quan es va començar a celebrar el Corpus al poble. Cada barri celebrava aquesta festa un dia de la setmana diferent i ho van posar els noms dels carrers. Què passa? Que com que dijous era dia de Corpus i era festa per tothom, aquest dia mai va arribar a tenir el seu propi carrer. Un altre carrer molt graciós és el carrer de les Mosques de Barcelona. I no, ara no hi ha mosques. Però antigament sí, perquè moltes de les restes que es produïen al Mercat del Born, que queda molt a propet, s'emmagatzemaven allà, en aquest carrer, que és el més estret de la ciutat. També és ben curiós el nom d'un dels carrers del barri de Gràcia, a Barcelona. Atenció, el carrer del perill. No patiu. No és que hi hagi cap monstre. Es diu així perquè abans dels anys 40 en aquest carrer no hi havia llum i hi havia molts sots. Tants que podies caure de nassos a terra. I si us dic d'anar a fer una volta a la plaça del Pipi, què és el primer que us passa pel cap? Doncs no és el que heu pensat. Aquesta plaça de Sabadell es diu així perquè hi havia 2 pins. I en comptes de posar-li de nom la plaça dels 2 pins, van decidir que repetirien la paraula pi. Pi, pi. No sabria dir gaire el per què. A Vimbodí, a la Conca de Barberà, em semblen superromàntics, perquè hi ha un carrer que s'anomena el carrer de les abraçades. Es diu així perquè és un carrer tan estret que per passar-hi 2 persones o s'abracen o no passen. Avui parlarem de descobriments fets per accident. Comencem per un invent que no acostuma a faltar a cap cuina. Parlo del microones. El seu creador, Percy Spencer, formava part d'un equip d'investigadors que durant la Segona Guerra Mundial treballaven en un dispositiu que servís per alterar els radars dels avions. Durant un dels seus experiments es va apropar massa a un aparell que emetia microones electromagnètiques i se li va desfer una barreta de xocolata que portava a la butxaca. I així és com, gràcies a la xocolata, es va descobrir que les microones servien per escalfar els aliments. El següent descobriment és molt important. Estic parlant de la penicil·lina. Segur que tots us heu pres algun antibiòtic alguna vegada que heu estat malalts. Doncs això és gràcies a aquest senyor, Alexander Fleming, que va descobrir la penicil·lina per casualitat. Veureu, l'any 1928, Fleming va marxar de vacances i va oblidar una placa plena de bactèries. I quan va tornar al laboratori, va veure que hi havia proliferat un fong. Després d'estudiar aquest fenomen, va veure que aquest fong produïa una substància que podia matar les bactèries. I sí, acabava de descobrir la penicil·lina. I acabem amb un que mai pot faltar en un bon vermutet. Les patates chips. Doncs sí, les patates chips van arribar i per quedar-se l'any 1953, quan aquest home, George Crumb, es va enfadar amb un client. Ell era un xef d'un restaurant de Nova York. I direu, per què es va enfadar aquest client? Doncs perquè es queixava constantment de que les seves patates fregides no eren suficientment fines. El xef, cansat de no poder acontentar el seu client, se li va acabar la seva paciència i va decidir donar-li una lliçó tallant-les extremadament fines i torrant-les perquè quedessin totalment cruixents. I què va passar? Doncs que al client li van encantar i les patates chips es van convertir en tot un èxit. Decidiré quin és el personatge d'anime més fort de tots. La Hinata i en Sasuke. A veure, els dos són personatges de la sèrie Naruto i són molt poderosos. Trio la Hinata. A part, em recorda una mica la Kai. En Ruffy i en Zoro de One Piece. Els dos són extremadament poderosos. Sí, trio en Ruffy. Oh, uau! Dos personatges molt oposats. En Mark Evans d'Inazuma Eleven la veritat és que té unes jugades espectaculars, però la meva estimadíssima Sakura pot veure esdeveniments futurs amb les seves cartes. Apa, dos personatges molt tossuts tenim aquí. Però és que en Naruto es pot clonar ell mateix i pot invocar criatures. Guanya en Naruto. Ara estem entre Hinata i Ruffy. Uau, la veritat és que seria una batalla èpica. Em quedo amb en Ruffy. Uah, això es complica per moments. Els dos tenen diferents habilitats, però Naruto en té més pel combat. Vinga, va, Naruto! Es podria dir que aquesta és la decisió més difícil de la meva vida. Va, sense mirar. Naruto! Avui us recomano uns llibres boníssims. Especial, llibres de fantasia. Un llibre fantàstic del que us volia parlar és
3 llums, de Maria Ramos. Per tots aquells que no us agrada gaire llegir però que us encanten les il·lustracions, és el vostre llibre. Aquest llibre et portarà a un univers molt màgic i únic. Si voleu saber què passa, ja sabeu, l'heu de llegir. I si teniu ganes d'entrar en un món increïble, secret, ple de déus i no sortir-ne en molt de temps, benvinguts al món de Percy Jackson. Què passaria si els déus grecs tornessin a ple segle XXI? Què passaria si necessitéssim un heroi que ens salvés? I què passaria si aquest heroi tingués dislèxia, li costés molt concentrar-se i ja l'haguessin fet fora de 6 escoles diferents? Doncs això queda resolt en aquest llibre. Us heu plantejat mai què passaria si un cometa s'acostés a la Terra? Quin mal rotllo, no? Doncs això explica Que ve el cometa, de Tove Jansson. Sí, el nom ho deixa una miqueta clar, no? Tot comença un dia normal, quan a la vall dels Múmins tothom fa el que fa cada dia. Feinejar, llegir el diari, jugar... Quan de cop i volta se n'adonen que s'acosta un cometa. Pànic! El cel es tenyeix de vermell, el mar es retira i tothom comença a fer les maletes per marxar. Però no us explico res més, perquè ja veureu que no tot és com sembla. I aprofito per recomanar-vos un manga que també us portarà a un univers increïble i fantàstic. Un estiu a Tsurumaki de Shinya Komatsu. La història comença l'últim dia d'escola, quan en Mitsuru Mikuri es deixa la motxilla dins. I la màgia comença quan torna a recollir-la. Parla amb uns follets i li comencen a passar coses fantàstiques a Tsurumaki, la petita ciutat on viu. No us ho perdeu? De moment us parlaré dels extraterrestres de pel·lícula més fascinants. M'he empassat un extraterrestre! O sigui, a veure, jo no me l'he empassat. Es tracta d'una pel·lícula que es va estrenar fa un any on 3 extraterrestres han de salvar la Terra prenent el control del cos d'un adolescent. En Gus, la Sophie i en Max, integrants de l'equip de Força de Protecció Espacial, tenen un accident amb la seva nau microscòpica i acaben al cervell del Norman, un noi de 16 anys. Casa... No us sona, oi? No patiu. És que aquesta frase és d'una pel·lícula mítica dels 80. E.T. l'extraterrestre. Aquest és l'E.T., un petit ésser de fora del nostre planeta que es queda tot solet a la Terra quan la seva nau, en emprendre el retorn, s'oblida d'ell, però es fa amic d'un nen que l'amaga a casa seva. El petit i els seus germans han de trobar la manera de fer tornar a l'E.T. al seu planeta abans no el trobin la policia i els científics. Una altra pel·li que em va deixar fascinat és Planeta 51. M'encanta perquè proposa la història, però a la inversa. Ens ensenya la història d'una família extraterrestre que viu tranquil·lament al seu planeta fins que arriba un alienígena, un humà. Aquest humà és en Chuck Baker, un astronauta americà que aterra al Planeta 51 pensant que és el primer ésser viu en trepitjar-lo, i res més lluny. Bruixes, fantasmes i esperits són algunes de les criatures d'aquest recull de videojocs de por. Comencem pel Luigi's Mansion 3. En aquest videojoc, el Luigi haurà de salvar en Mario i els seus amics, que han estat capturats per el rei Boo. Amb l'ajuda del professor Fezor, el Luigi haurà de superar diverses proves i pisos de l'hotel Gritz, un hotel ple de fantasmes. I seguim amb Hollow Knight, un joc de plataformes on hauràs de superar diferents nivells, combats i bosses finals. En aquest joc sereu un cavaller que arriba al regne de Hollownest, un regne que ha estat destruït per al despertar de la infecció. Del que tracta és d'explorar i descobrir tot sobre Hollownest. I espero que us agradin les bruixes, perquè aquesta és la temàtica de Witchwood. En aquest videojoc entrareu en una mena de món de fades, on us convertireu en una bruixa del bosc. Aquesta bruixa ha perdut tots els seus records i vol arreglar alguns errors del seu passat. Podreu explorar aquest preciós món, recol·lectar ingredients per fer pocions, preparar objectes màgics i llançar encanteris molt poderosos. I acabarem amb Death Door, un videojoc on les ànimes ho són tot. El protagonista d'aquest joc és un corp immortal que treballa a la Càmera de les Ànimes. Un dia li roben la seva ànima i torna a ser mortal. La nostra missió serà ajudar-lo a recuperar-la. Home, realment hem fet molta feina, eh? Sí, bona feina. Molt bona feina. Sí, vacances ben merescudes, Home. Totalment. Salut! Salut! Ai, no arribo! Hola, perdoneu que us trenqui aquest ambient tan estiuenc, eh? No et preocupis, Porto una carta Eugeni. al Super 3. Del Super 3? Oh, molt bé. Espera, que vinc. Vaig a buscar-la. Moltes gràcies, Eugeni. Res, bon estiu, canalla. Bon estiu, Que vagi Eugeni. bé. Bon estiu, Eugeni. Tanca la porta. Sí, del Super 3. Té grau, a veure, llegeix. Jo? Sí, què diu? Ràpid. Carta al Super 3. Diu. Hola, betes. Us desitgem molt bon estiu. Oh, que maco. Macos. Ens veiem després de l'estiu. Esperem que continueu fent els vostres vídeos perquè ens encanten. Gaudiu de les vacances, equip del Super 3, juny 2024. Home, nosaltres també ho esperem, no? Sí. Que xulo. Ens acomiadem? Sí. I diem bon estiu. Bon estiu. Va, allà. Adéu! Bon estiu! Sí que es nota que és estiu, sí, eh? Mare meva, sí. En fi.
Però ara, relax. Tot i que jo estic pensant que hi havia un vídeo que volia fer pels bèters. Sí, jo me n'haig d'anar, no? Era un vídeo molt Jo important. també estava pensant que hi ha una recomanació de llibres que vull supervisar. Vaig a mirar un segon. De fet, jo estava planificant unes coreografies per de cara al setembre. No sé si m'avanço, però ho vaig a mirar. Sí, jo també vaig a veure. Ai, no hi ha manera de que es relaxin aquesta gent. De fet, jo havia de fer un vídeo... Bueno, ja us ho explicaré al setembre. Adéu. Ah.